La Universitat Jaume I de Castelló, durant aquest temps de confinament, ha continuat apostant per la cultura i, en el nostre cas, per la música i el cant com a element social i terapèutic per travessar situacions com les que estem vivint amb esperança. Al taller vocal del Servei d'Activitats Socioculturals hem continuat la nostra formació i, fruit d'aquest temps, és aquesta senzilla peça africana d'origen zulú que ens convida a caminar junts.